Com? Ja s'ha acabat aquest documental que feien sobre mi? Però si acaba de començar, home. Jo pensava que farien, jo què sé, la noche temàtica del Maragall. Va, home, va. Perquè després te'n refies de la tele pública. Des del moment. I a sobre van i treuen aquest que m'imita. El queco novell de la punyeta. Que suposo que ara plegarà, no? Bueno, a veure, l'imitador és com el cotxe oficial. Quan plegues te'l foten. Així que ves imitant el ZP. Haver cogido muerte. Bueno, perquè no us quedeu amb una sola visió del meu mandat, us he preparat un resum dels meus millors moments a Polònia. Bueno, ja veureu que hi ha de tot, no? Però el que no es pot negar és que ens hem fotut un tip de riure, tu. Bueno, vagi de gust, tu. Ei, parlaré fluixet perquè la Diana s'ha anat a dormir. És que té el son molt lleuger, saps? Bueno, què us ha semblat? Jo m'ho he passat pipa, tu. M'ha agradat molt del moving. Rates, rates! I després, quan he enviat un míssil a Catalunya, tu. Pam! És que tinc que sortir de tu. Pasqual, a dormir! Bueno, tu, que me'n vaig a dormir. Que m'han dit que us digui que demà faran el Polònia que havien de fer avui, però que el fan demà després del Telenotícies. Però és que des de que no mano, això és Can Pixa. Bueno, correcte. Visca Catalunya! I bona nit. Ai.